Viatge pagat per tots els catalans d'una delegació de polítics woke cap a Budapest a explicar-los com han de fer les coses. L'alcalde de Barcelona, Jaume Collboni, encapçala una delegació catalana cap a la Hongria de Viktor Orbán per protestar en contra de la repressió al col·lectiu LGTBI. Avui ens preguntem per què aquesta hipocresia barata dels processistes nostrats a l'hora de posar el crit al cel a Hongria i, per exemple, el seu silenci a Palestina, on es mata homosexuals tirant-los des del balcó. També posem nom a aquells qui realment han mort per la causa dels drets dels homosexuals, jugant-se la vida davant l'islamisme més radical. Ho analitzem i t'ho expliquem tot. Comencem! Vinga, va, som-hi, anem als fets. A Hongria, el govern de Viktor Orbán va prohibir la marxa de l'orgull LGTBI a Budapest, argumentant que aquestes manifestacions podrien ser perjudicials pels infants i alterar l'ordre públic. Tot això basant-se en una nova proposta de llei que Orbán ha dut a terme i que ha aixecat dures crítiques arreu. I des d'aquest canal volem deixar clar que no venim a discutir el concepte d'aquesta llei, que no la venim a debatre o a posar-la sobre la taula, simplement que tenim en compte que el govern hongarès és un govern democràtic i escollit sobiranament pel poble. Avui venim a parlar de la hipocresia woke i les ingerències estrangeres en parlaments i estats sobirans. I és que ja sabem que tot això no agrada als progres de torn, però el que no us expliquen és que Orbán no va enviar ni tanquetes ni va reprimir la marxa de manera violència, com per exemple va passar a Espanya amb Catalunya durant l'1 d'octubre. I alguns et volen fer creure aquest panorama, com si es tractés de la fi del món o si el govern hongarès totalment autoritari. Orbán va dir molt clarament que no dissoldria l'acte policial amb força, tot i que sí que va advertir als participants que podrien ser multats amb multes de fins a 500 euros i que els organitzadors s'arriscaven a poder entrar a la presó. I a més, amb Orbán utilitzant fins i tot tecnologia de reconeixement facial per identificar a totes les persones participants. Sí, de fet, sabem que això pot arribar a semblar dur, però Hongria és un país sobirà. La marxa es va celebrar amb total normalitat i de manera massiva, fins a 200.000 persones, segons els organitzadors, ja que es va emparar amb l'autoritat municipal. És a dir, l'alcalde de Budapest, ecologista i progressista, totalment oposat a Orbán, va emprar la convocatòria sota un paraigües municipal, esquivant així la llei. Però anem al quid de la qüestió, i és que els polítics europeus i catalans s'omplen la boca defensant els drets LGTBI a Hongria, però no diuen mai ni una paraula sobre els països on ser gai et costa literalment la vida. Literalment. I és on volem anar. Anem cap aquí perquè cal assenyalar i explicar la hipocresia quan hi és. És que segons l'Associació Internacional de Gais, Lesbianes, Bisexuals, Transsexuals i Intersexuals a nivell mundial, al juny del 2025 encara existeixen 6 països al món on l'homosexualitat es castiga amb la pena de mort de manera explícita. L'Iran, l'Aràbia Saudita, el Iemen, Brunei, Mauritània i Uganda. En aquests països existeix legislació específica que pena l'homosexualitat amb la màxima condemna, la mort. Però és que, a més, en altres països, com Qatar, Somàlia, els Emirats Àrabs Units i l'Afganistan, la pena de mort és tècnicament possible, tot i que no sempre s'acaba aplicant. Però us faig una pregunta que teniu la resposta segur. Sabeu quants països d'aquests han visitat Collboni o Colau per fer una marxa de l'orgull? Cap ni un. I doncs perquè aquests països, la majoria amb règims islàmics, no tenen la mateixa tolerància per les protestes que ha tingut Orbán a Hongria. Allà no només et multen 500 euros, sinó que pots acabar lapidat o penjat. A l'Iran, per exemple, el Codi Penal basat en la Xaria condemna els homes homosexuals a mort, mentre que les dones poden rebre fuetades o presó. A l'Aràbia Saudita, per exemple, la sodomia es castiga amb lapidació si ets casat o amb 100 fuetades i desterrament si ets solter. Tot molt normal. Però està clar, aquí on són els valents polítics woke que van a Budapest a fer-se la foto amb gorres roses i amb mocadors de Palestina? Per què no van a Teheran o a Riad a defensar els drets humans? Ja us ho avanço jo, perquè tenen por, perquè saben que allà no el rebrien amb càmeres i aplaudiments, que seria segurament una cosa molt pitjor. Per tant, et demano que si creus que hem d'acabar amb aquesta hipocresia política que ens governa, que et subscriguis al canal i comparteixis aquest vídeo. S'ha acabat la tonteria. Però anem a analitzar la situació de Jaume Collboni. Què va fer Collboni? El batlle de Barcelona, Jaume Collboni, va viatjar a Budapest per donar suport a la marxa, acompanyat, atenció, de l'exalcaldessa Ada Colau, que no se'n perd ni una, i altres figures com Ernest Urtasun, ministre de Cultura del govern espanyol, o Yolanda Díaz, la vicepresidenta. I atenció, perquè també hi va ser la nostra princesa woke,
Tània Verge, exconsellera de Feminismes i Igualtats de la Generalitat de Catalunya, la mateixa que va multar Sílvia Orriols amb 10.001 euros per dir que els valors occidentals no són compatibles amb l'islam. Cap a Budapest s'hi van desplaçar diputats socialistes de Junts, d'Esquerra, dels Comuns i tots ben juntets, defensant la democràcia, evidentment. Jaume Collboni, per exemple, en declaracions a la Ràdio Nacional de Catalunya, Catalunya Ràdio, va dir que això era una qüestió de defensar la democràcia i que Barcelona sempre ha estat l'avantguarda dels drets LGTBI. Però, evidentment, tot això fa més olor a postureig que no passa una altra cosa. És més, creieu que Collboni ha de preocupar-se més pels problemes de Barcelona, que no són pocs, o que ha d'anar predicant arreu del món els seus deliris? Comenta-ho i obrim debat als comentaris. M'agradaria preguntar també directament a Jaume Collboni per què no van en marxa 200.000 persones a l'Afganistan, on des del retorn dels talibans el 2021 l'homosexualitat també es pena amb la mort, o per què no anem tots cap a Uganda, on el 2023 es va aprovar una llei que castigava l'homosexualitat agreujada amb la mort. Potser, segurament és perquè allà no hi ha càmeres ni hi ha premsa internacional ni suport de la Comissió Europea? Perquè, clar, és molt fàcil anar a Hongria on saps que no et passarà res, que criticar els països islàmics on els drets humans són una broma de mal gust i no existeixen. Però, en canvi, després tots fomentem polítiques d'acollida d'aquests països on els drets de les persones homosexuals són nuls. I després ens estranyem quan pugen els delictes d'homofòbia. I és que tot això respon a polítics progressistes com Ursula von der Leyen, la presidenta de la Comissió, que saben que atacar Hongria els dona punts polítics. No només en temes com l'homosexualitat, sinó també amb el fenomen migratori. Un fenomen que Viktor Orbán està gestionant amb mà de ferro. Tot això molesta i molt els buròcrates d'Europa. Orbán és el nen dolent d'Europa, el que s'atreveix a dir no a l'agenda globalista i 2030, però clar, tot això porta conseqüències. De la mateixa manera que Erdogan a Turquia ha reprimit amb força una concentració a favor de l'orgull LGTB. Allà ningú ha dit res, no hem vist tampoc a Colau ni a Collboni. Sempre al costat de l'islamisme. I és que quan es tracta de països islàmics callen com morts. Per què? Perquè primer molts d'aquests països són aliats estratègics de la Unió, com el petroli o la immigració. Per exemple, l'Aràbia Saudita és un soci estratègic i clau de la Unió Europea amb el tema del petroli, i ningú vol molestar-los. També perquè enfrontar-se a aquests països implica riscos reals. A Hongria, per exemple, per fer una marxa, com dèiem, et posen una multa, però és que a l'Iran o a Qatar pots acabar a la presó. I els polítics woke saben que el seu públic no els demanarà comptes per aquesta incoherència. Per això som nosaltres que els hi hem d'ensenyar les vergonyes. I anem a un altre exemple que no us expliquen mai. Som-hi. A l'Orient Mitjà hi ha un país que sí que defensa els drets dels homosexuals, i aquest es diu Israel. A Tel Aviv, a la capital d'Israel, cada any celebra una de les marxes de l'orgull més grans del món. Desenes de milers de participants amb llibertat total i protecció legal per part de l'Estat. L'homosexualitat és legal a Israel des del 88 i el país té una llei contra la discriminació per orientació sexual. És un oasi de seguretat i llibertat per a les persones homosexuals rodejada de l'islamisme més radical i lapidari. Però us imagineu quants polítics woke catalans s'han atrevit a defensar això de Tel Aviv o anar a Tel Aviv per celebrar l'orgull? Cap ni un, evidentment, perquè donar suport a Israel no encaixa amb la seva narrativa. Qualsevol acte en defensa del col·lectiu LGTBI per part d'Israel és acusat arbitràriament de pinkwashing, com dient, esteu fent això per ocultar altres coses, deixant de banda que és un autèntic país de seguretat per als homosexuals i que no té res a veure amb els països que tenen al voltant. I és que, de fet, la bogeria col·lectiva arriba tan lluny que Ada Colau i Jaume Asens van voler viatjar a bord de la flotilla de la Libertat cap a Gaza, amb les connotacions que no cal que us expliqui que pateixen els homosexuals a Palestina. Tornem-hi. És molt més fàcil fer-te una foto a Budapest amb una bandera irisada que plantar cara, realment, a un règim que lapida homosexuals. Però és que, mentrestant, la Unió Europea amenaça a Hongria amb procediments d'infracció, però no diu mai ni mu sobre els 6 països que executen a persones per la seva orientació sexual. Perquè, escolteu, això no és defensar els drets humans, això és teatre polític i teatre dolent. El que van fer Zahra Seddiqi i Elham Kudvar, que van ser condemnats a mort el 2021 a l'Iran per defensar els drets LGTBI, van ser condemnats a mort per, segons l'Iran, promoure l'homosexualitat. I ells sí que van jugar-se el coll, lluny de càmeres i de fotos a 4K. Però està clar que sabeu qui financia moltes d'aquestes organitzacions que pressionen a Hongria perquè accepti l'agenda globalista? Evidentment, entitats com Open Society, vinculades a George Soros, que tenen com a objectiu imposar una agenda globalista a països
com la Hongria de Víctor Orbán. I és hora d'assenyalar els nostres polítics que hi col·laboren, com Collboni i Colau, perquè tot això no és una estratègia que comenci de zero. I això és la veritat, que no volen que sapigueu. Si us indigna aquesta hipocresia del sistema woke, no us perdeu els vídeos que us deixo en pantalla, perquè en tenim molts més. I ja ho sabeu, les notícies, el dia a dia, al portal web de xcatalunya.cat. Fins aquí i fins aviat.